Hola, Llorenç, què tal? Com estàu? Sí. Ha anat bé la prova? Ja s'ha acabat, d'acord? Vale. Vos heu temut d'alguna cosa? No. Res, Nada. fantàstic. I de res, ara ja vos puc donar l'alta perquè estàu ben despert, ara vos llevaré l'oxigen, el pulsioxímetre, la via i després vendrà el metge a comentar-vos la prova. Molt bé, ara podeu seure a la vorera de la llitera, vos ajut. Ara, abans de canviar-vos, vendrà el metge a comentar-vos l'exploració. Hola Llorenç, com us trobeu? Bé? Bé, el cert és que la prova ha anat molt bé i no hem trobat cap lesió. Aquí teniu l'informe, que l'haureu de dur al metge quan vingueu a la consulta. L'han vingut a cercar? Sí. Perfecte. Vos record que les properes 6 hores no podeu fer feina, no podeu conduir, d'acord? Pels efectes de la sedació. Teniu una cita amb el metge? Sí, no, Perfecte. Si no, ara en sortim la secretària que us recordi la data i l'hora. Molt bé, adeu. Bé, Llorenç, ja està, ja teniu l'informe, veritat? Molt bé, i doncs jo vos dono les recomanacions que heu de seguir el dia d'avui. Recordeu una dieta molt lana i intentar descansar, d'acord? A no ser que el metge vos hagi dit el contrari, podeu prendre la vostra medicació habitual, d'acord? Podeu reiniciar la vostra dieta habitual, exceptuant menjades copioses, begudes amb gas o amb alcohol. Si teniu dolor abdominal moderat, podeu caminar o tombar-vos en posició lateral esquerra. Si teniu dolor intens que no millora, heu d'acudir al servei d'urgències. No. A causa de la sedació no és aconsellable conduir ni treballar aquest dia. Tampoc no és aconsellable firmar cap document legal en les 6 hores posteriors a l'exploració. Esperant que tota la informació li hagi estat d'ajuda i no dubti en contactar amb nosaltres si té qualsevol dubte. Moltes gràcies.